La problemàtica de l'habitatge a Andorra s'ha tornat una de les preocupacions centrals per a bona part de la societat. Els preus alts de lloguer, la manca d'habitatge assequible i l'impacte de la inversió estrangera han estat algunes de les causes que han portat a la societat a mobilitzar-se. Així ho ha reiterat la portaveu de la Coordinadora per un habitatge digne, Rebeca Bonatge. Els lloguers són molt alts, els sous són molt baixos, no estan equiparats i n'hi ha pisos molt petits que estan molt cars i famílies que no poden anar-se a un pis tan petit. La Coordinadora és una de les principals plataformes que ha donat suport al moviment ciutadà, la qual reclama constantment una actuació decidida per part del govern. Nosaltres creiem que tota la responsabilitat de tot el que ha passat ara amb la inversió estrangera, els grans tenidors, l'especulació, és tot responsabilitat del govern. La manca de regulació ha obert la porta a inversors que veuen l'habitatge com un negoci. Precisament, el secretari general de la Unió Sindical d'Andorra, Gabriel Ubach, culpa la llei Òmnibus que permet la compra de pisos per part de no residents. Amb la llei d'inversió estrangera, el que es va fer una crida és a tots aquests inversors foranys que vinguessin a Andorra a muntar les seves empreses i que pagant 600 euros de cada pis o propietat que poguessin comprar, amb això podien obtenir el permís de poder treballar i de poder tindre les seves empreses a Andorra. Això ha fet que molts de fora hagin vingut aquí a Andorra i hagin començat a comprar pisos un darrere l'altre. Aquest fenomen, denuncien, ha tingut conseqüències directes sobre la població resident. Les famílies andorranes cada vegada tinguin menys opcions a ser propietaris de la seva pròpia vivenda amb un preu assequible. Segons l'últim informe publicat pel portal Pisos.d, el preu mitjà del lloguer a Andorra ha augmentat un 34,3% en l'últim any, un increment que se suma a un context en què els salaris no s'ajusten al cost real de la vida. Molta gent diu que la situació és insostenible i el govern continua fent orelles sordes al problema. La persona normal, per poder tindre dret a aquests pisos, ha d'estar al llindar de la pobresa. No podem fer parxes. Tenim que fer una operació ben grossa per pal·liar tot el que està passant amb la crisi de l'habitatge. Des de les entitats socials i sindicals, les demandes són clares. Regulació real dels lloguers, registre transparent de la propietat, fi dels desnonaments sense alternativa i mesures per combatre l'especulació. La primera de totes és aconseguir una regulació dels lloguers, però una regulació de veritat. L'accés a l'habitatge és un dels problemes principals de la societat actual i, com indiquen els moviments ciutadans, la resposta ha de ser estructural i no simbòlica.